Bé, la primera part ha estat bé, planer, bastant planer, i la segona part ha sigut al quilòmetre 3-4, la pujada, que ha sigut bastant dura, inclús en algun moment m'he hagut de parar. I, bueno, ha estat bé, ha sigut per una bona causa i la veritat és que estic molt content. Era una cursa circular, amb sortida i arribada aquí a la plaça Mireia, de 5 quilòmetres 660 metres. Aleshores la cursa, hi havia una part de la cursa plana, bueno, aquí ja sortien pujant i esbufegant, una part planera, i després hi havia un corriol que amb 800 metres hi havia un desnivell de 110. Això després quan tornaven i explicaven als corredors com els havia anat, realment venien esbufegant, perquè era durillo, i alguns han hagut de fer caminant. La baixada també era dura perquè, esclar, són pistes forestals i de baixada, o sigui que hi ha hagut una patinada només, afortunadament, només una relliscada que s'ha pelat els colzes i ja està. Llavors eren 343 inscrits. Promouen moltes activitats per les associacions que necessiten molta ajuda, ja que és molt més difícil quan hi ha crisis aquest tipus de temes. I fem conèixer Etiòpia i la fama dels corredors també.